Benvinguts novament al Davall a Vall. Avui volem parlar de Molló i és per això que hem convidat el seu alcalde, Pep Coma. Benvingut. Hola, moltes gràcies. Bé, un any, el segon marcat per la pandèmia, no tant com el 2020, el que estem a punt de deixar també ho ha estat, però no sé en quins marges i què ha deixat per la gestió dels ajuntaments. Des de l'equip de govern, quin balanç en fa de la gestió que s'ha pogut fer, de la governança del municipi de Molló? Bé, doncs en principi aquest any 2021 ha estat un any complex en aquest context de pandèmia, tot i que podem dir que en el cas de Molló l'hem passat relativament bé. Per sort, a nivell de salut, no hem tingut cap defunció causada pel coronavirus, tampoc les persones de Molló ho han passat malament amb hospitalitzacions, per tant hem tingut casos de Covid, però relativament lleus, que això ja és una bona notícia. I des d'un punt de vista de la gestió municipal, sí que és veritat que hem intentat tirar endavant, com més o menys un any normal. Hem executat algunes obres, hem continuat prestant els serveis. Sí que és veritat, potser ara quan acabem tancant l'any, que sí que notarem una davallada pel que fa als ingressos, és a dir, això a nivell pressupostari serà important, hi haurà hagut una davallada en relació als ingressos per menys activitat econòmica, per alguns fons que la Generalitat s'havia compromès a compensar precisament per aquesta rebaixa d'ingressos, i tot i que hem tingut l'anunci, i el vam tenir ara fa un any, precisament amb el tancament de les comarques de la Cerdanya i del Ripollès, que els municipis de les nostres comarques serien els primers a cobrar aquests ajuts extraordinaris per compensar la pèrdua d'ingressos. A data d'avui això encara no és així, però esperem que arribin aquests diners per poder compensar una despesa que ja hem executat en gran part. Per tant, la despesa sí que la tenim, els ingressos esperem compensar-los per aquí, per no haver de fer ajustos, però bé, hem passat un any complicat, esperem que el 2022 sigui millor, que es vagi acabant aquesta pandèmia i que puguem recuperar la pràctica normalitat que teníem abans del Covid-19. Malgrat tot, la despesa segueix augmentant per les arques municipals, a qualsevol ajuntament, qüestió de residus, per la pròpia normativa o el viratge cap a on ens volen portar, la despesa per generació dels mateixos, per reciclatge, la factura de la llum, que segueix pujant, i això a nivell municipal és important. Tota la qüestió de despeses de personals, que també marca la normativa, i tot això com ho heu pogut compensar de cares a les ordenances fiscals del 2022? Com queden en el cas de Molló? Sí, nosaltres, i això és important, és a dir, la despesa pràcticament ha estat la mateixa en aquests anys. Un exemple és els residus. Els residus s'han continuat recollint, tot i que nosaltres hem bonificat part dels residus, sobretot en aquests establiments hotelers, de turisme, que van haver de tancar obligadament en diversos períodes de l'any. Per tant, la factura hem tingut la mateixa, però els ingressos han estat menors perquè s'ha bonificat aquesta taxa. El que hem fet, evidentment, és no gastar tant en altres àrees de despesa o intentar aconseguir finançament extern per sufragar amb aquest finançament extern altres factures i reservar aquests diners d'aquestes factures per pagar la factura de residus. Nosaltres, en el nostre cas, per l'any 2022, hem ja aprovat les ordenances fiscals. Pràcticament podem dir que les hem congelat, tot i que hi ha hagut modificació, perquè el que hem fet per l'any vinent és endreçar algunes frases que quedaven mal escrites en les ordenances. Per tant, sí, hem modificat ordenances, però per canviar un punt, una coma, una frase, un text, adaptar-lo a la normativa jurídica actual, canviar de nom un determinat concepte pel nom que legalment li pertoca. Per tant, hem fet alguns petits ajustos, temes de textos, de redacció, però d'imports pràcticament seran els mateixos, tant l'IBI com les escombraries, l'aigua, el cementiri, les taxes de la piscina municipal. Per tant, la majoria d'impostos i taxes es mantindran. Hem cregut oportú que després d'aquests anys de pandèmia, complicats per les famílies, preferim que en lloc de donar ajudes, cobrar menys impostos. Per tant, retenir, contenir la despesa, perquè creiem que la millor manera d'ajudar les famílies és no sobrecarregar-les en impostos. I per tant, hem ajustat molt el pressupost del 2022
amb els ingressos que ja tenia. Amb l'IBI, sobretot, a l'impost de construccions o a les taxes de residus i aigua, doncs les tenim molt ben equilibrades a Molló, en funció del que ingressem, amb el que acabem gastant per mantenir aquests serveis o poder-los prestar. I, per tant, això ens ha permès aquest any doncs, evitar fer cap pujada d'impostos i taxes i poder-ho mantenir com l'any 2021. I les bonificacions de taxes que l'odia sobrevingudes per la Covid es mantindrien en aquest cas? Per en aquest cas haurem de veure l'evolució. Nosaltres sí que en aquests anys, per exemple, el que s'ha fet és eximir del pagament de l'ocupació de la via pública en els bars i els restaurants que tenen terrasses. En aquest cas s'ha eximit proporcionalment al període de tancament, és a dir, que no han pogut tenir terrasses, i també en el cas dels residus. Veurem l'any 2022 com avança, perquè això el que fem és anar en funció de com s'ha esdevingut la situació. Si una cosa hem après amb el coronavirus és que no podem planificar absolutament res, que les coses canvien d'un dia per l'altre en funció de la situació sanitària, i per tant el que hem de fer l'administració és, en funció de com vagi el dia a dia, actuar amb conseqüència. En el cas que hi hagi nous tancaments que afectin a determinats sectors, doncs intentaríem modificar les taxes o els preus o no cobrar la part proporcional de la taxa de residus en els sectors més afectats en funció de com avanci la situació. No ho preveiem, jo crec que no tornarem a veure cap tancament extrem com els que hem viscut, per tant segurament no haurem de fer cap d'aquests ajustos importants, però en tot cas l'administració està atenta al que pugui passar per adaptar la fiscalitat a la situació que tinguem. I amb els ingressos condicionats, com explicava, doncs s'han dissenyat els comptes, els pressupostos del 2022. Com queden en aquest cas i com queda el capítol d'inversions, perquè això vol dir projectes amb els que hi creu l'equip de govern de cares, sobretot per executar el 2022. Sí, aquest any 2022, per primera vegada a la història, el pressupost aprovat inicialment, és a dir, el que començarem a principis d'any, supera el 1 milió d'euros, cosa extraordinària en el cas de Molló. Sempre ens movem en un pressupost de 600-700 mil euros. Enguany superarem el 1 milió, crec recordar que eren 87.000 euros. Això bàsicament es deu al fet que l'any vinent tindrem una inversió important, el capítol d'inversions, capítol 6, serà molt important, amb una inversió que superarà els 450.000 euros, que és la millora de la pista poliesportiva. El que farem, com han fet altres municipis de la comarca, és el cobriment d'aquesta pista poliesportiva. Tenim aquestes pistes descobertes, estem en un territori de muntanya, l'hivern fa fred, a l'estiu plou, molts actes culturals, fins i tot la pràctica esportiva en aquestes pistes poliesportives obertes és molt limitada. I, per tant, el que farem, com han fet Llanars o Vilallonga de Ter estan fent en aquests moments, nosaltres també, i ho tenim per l'any vinent, és fer el cobriment de la pista poliesportiva de Molló. És un projecte important, rebrem un finançament també important, ja tenim confirmats els 250.000 euros de la Generalitat de Catalunya del Pla Únic d'Obres i Serveis, demanarem també ajuda a la Diputació de Girona i mirarem també d'aconseguir finançament d'aquests fons europeus, dels Next Generation, amb temes d'eficiència energètica. El que volem també és col·locar plaques solars i que, d'alguna manera, tant la pista poliesportiva com la piscina municipal que està al costat, tota la zona esportiva sigui autosuficient des d'un punt de vista energètic. Per tant, mirarem de tirar aquest projecte endavant, que és molt important, és un percentatge, pràcticament el 40% del pressupost municipal anirà destinat a aquest projecte, un projecte important, que esperem tirar-lo endavant el 2022 i segurament s'encavalcarà amb el 2023. M'ha parlat, per tant, dels Next Generation, que serà, no sé si també pensen en dedicar alguna sol·licitud a una altra qüestió pel que fa a aquesta oportunitat que concedeixen a nivell tecnològic. Sí, estem treballant coordinadament, en aquest cas amb el Consell Comarcal. Ja durant l'estiu vam sol·licitar una ajuda de temes de sostenibilitat turística, també finançada amb aquests fons europeus de recuperació. I a expenses de la resolució definitiva sí que sembla que podrem aconseguir finançament, un finançament també important, per crear tota una zona d'aparcament, no a l'entrada del poble, perquè a Molló a l'entrada ens és complicat, però sí a la part del carrer del Clot, de la zona del vial de la Font Vella. Ara hi tenim un espai, un descampat, un solar per on hi passem. Tot aquest sector que hi ha entre el carrer de les Marrades i la plaça de la Font Vella
Doncs el que faríem és urbanitzar-lo, fer una nova zona d'aparcament, d'estacionament, amb una vuitantena de places d'aparcament. A Mollons és molt necessari, perquè les places d'aparcament són molt limitades. Tenim molta segona residència al propi poble, moltes cases del poble són segona residència. I a més, en els últims anys, en aquests anys de pandèmia, doncs, tenim molts visitants. I un dels problemes que tenim és que la gent no pot aparcar. Llavors això genera una mala experiència turística. Tu quan arribes a un municipi no pots aparcar, el que fas és acabar de marxar amb el cotxe i anar a algun altre lloc. Per tant, el que hem de garantir és que la gent del poble i la gent que ens visita pugui aparcar, visitar l'església, anar a comprar la botiga, la carnisseria, la botiga de queviures, la caixa de galetes, anar a dinar al restaurant, tornar a pujar al cotxe i marxar. I per tant, generar activitat, que el turista i la gent del poble doncs, pugui aparcar, se senti ben acollit al municipi, i si s'acaba resolent aquesta subvenció, que esperem que sí, acabem obtenint aquest finançament, que seria un finançament important. Estem parlant d'un projecte de més de 300.000 euros, dels quals podrien venir subvencionats la gran majoria doncs, pels fons de recuperació europeus a través del govern de l'Estat, i per tant adequar tot aquest espai d'aparcament doncs, urbanitzat, a més incorporant temes també de d'eficiència energètica, és a dir, amb endolls per carregar vehicles elèctrics, és a dir, adaptar a la nova mobilitat i a una economia més descarbonitzada. Quantes places imaginen? Estem calculant en el projecte que l'hem d'acabar de redactar, perquè tenim la idea inicial, però ara si ens dona la subvenció haurem de redactar el projecte a fil per randa. Estem parlant d'una vuitantena de places. Una altra cosa que esperen és el desplegament de la xarxa fibra òptica per aquella que ofereix la Generalitat de Catalunya. En aquest cas, de quina forma o com preveuen doncs, complementar aquesta xarxa necessària també pels serveis del municipi? Sí, a Molló ja fa, crec que uns 4 anys que tenim fibra òptica, no només al nucli de Molló, sinó també a Espinavell, i en alguns disseminats arriba la fibra òptica, en aquest cas per part d'una companyia de caràcter més local, comarcal, catalana, doncs que ha fet una aposta pel desplegament de la fibra òptica en nuclis petits, nuclis rurals, on grans companyies doncs, no volien ni fer la inversió ni sabíem on estàvem. En aquest cas, aquesta fibra òptica arriba de forma aèria, per fer-ho més barat i viable el projecte, i per tant segueix els cables de telefònica. Per on passa un cable de telefònica, passa el cable de fibra òptica. Això ens ha anat molt bé, tenim fibra òptica, funciona de meravella, però és veritat que la fibra òptica aèria té uns riscos, que quan hi ha una gran nevada, quan fa vent, quan cau un arbre, hi ha més risc de que caigui sobre la línia i, per tant, caigui la línia telefònica i caigui la línia de fibra òptica. Ara la Generalitat està estenent la fibra òptica a tots els caps de municipi de Catalunya. En el cas de Molló està previst que això s'executi l'any 2022. Serà una fibra òptica pública de la Generalitat enterrada. Evidentment, si està enterrada, doncs ja no li afecta ni la neu, ni el vent, ni la caiguda d'arbres, ni les esllavissades. Ha de passar algun fenomen meteorològic molt advers per perdre aquesta connexió que anirà enterrada per la carretera. Estem treballant ara en aquest moment amb el Departament de Polítiques Digitals per acabar de definir el projecte, fent les autoritzacions, i està previst que al llarg del 2022 arribi de Camprodon per tota la carretera fins a Molló i de Molló de la Rotonda acabi d'entrar al poble fins a la caixa de comunicacions. Aquesta fibra òptica es posarà a disposició de totes les companyies doncs, comercialitzadores perquè puguin arribar amb fibra òptica amb més capacitat i amb més fiabilitat o seguretat de que aquest cable no li passa res quan hi ha fenòmens meteorològics adversos. Per tant, garantir la fiabilitat del servei, un servei que avui dia és bàsic, igual que l'aigua, les escombraries, avui dia doncs, pràcticament la fibra òptica s'ha convertit en un dels serveis bàsics que necessitem per garantir la qualitat de vida i la fixació de població en el territori. Ja ha mencionat l'aigua i per millorar el servei de captació d'aigua, en aquest cas el nucli d'Espinavell, estan treballant en un projecte de què es tracta i com veuen que es pugui desenvolupar. Sí, en el cas del nucli d'Espinavell ja fa temps que ens trobem que la captació, que va de la font fins al dipòsit, que són uns 4 quilòmetres, doncs és una canonada molt vella dels anys 70, molt superficial, cada 2x3 se'ns trenca, es fa malbé, té problemes, per tant, tenim alguns problemes de vegades de subministrament a Espinavell pel fet de que la canonada de la captació doncs, ja té pràcticament 50 anys i no dona més de si. Vam redactar el projecte de renovació doncs, de tota aquesta canonada, fer-la més profunda, canviar els tubs amb més capacitat, amb més diàmetre,
Vam sol·licitar subvenció a l'Agència Catalana de l'Aigua. Encara ens falta la resolució definitiva, però ja tenim una resolució provisional. Estem parlant d'un projecte d'uns 80.000 euros, dels quals uns 65.000 vindrien subvencionats per l'Agència Catalana de l'Aigua si s'acaba de confirmar aquesta subvenció. Per tant, l'any vinent, si definitivament ens l'acaben atorgant i aportant-hi una mínima part de finançament local, aquests pràcticament 15-20.000 euros que ens tocarà aportar-hi de fons locals i que ja els assumirem, perquè disposarem i és un servei bàsic, doncs tirarem endavant també tota la renovació de tota la captació d'aigua des de les fonts d'Espinavell fins al dipòsit d'Espinavell, garantint el subministrament d'aigua a tot el nucli d'Espinavell. I seguim parlant de serveis, han abordat una actuació al carrer Guardiola Setcases. Correcte, també hem fet una inversió que teníem ja prevista fa més d'un any i de fet la teníem contractada, però en aquests moments és veritat que ens trobem en un moment d'auge de moltes empreses. Ho estem veient que ara, per exemple, per comprar ferro, fusta, és molt complicat trobar-ne, els preus van molt elevats, hi ha una crisi de subministrament de materials important. I nosaltres fa un any que ja havíem contractat els treballs de repavimentació del carrer Guardiola i carrer Setcases. Són dos carrers del nucli de Molló, estaven ja molt malmesos pel pas del temps, pel gel, pel fred, i convenia actuar-hi. Això no ha estat possible fins ara, que l'empresa ho ha pogut desenvolupar, just ho hem acabat fa pocs dies, poques setmanes, i per tant el que hem fet ha estat arrencar el paviment vell, col·locar tot el paviment nou, sobretot fixar-nos bé en els pluvials, que l'aigua realment quedi recollida al centre del carrer, perquè ara el pendent que tenien aquests carrers s'abocava l'aigua dels pluvials cap a les entrades de les cases i no cap al centre, per tant solucionant aquests problemes també de petites inundacions en les cases d'aquests carrers, que quan plovia molt els hi entrava l'aigua a casa. Ara esperem haver-ho solucionat amb aquest arranjament d'aquests carrers. A motiu de la Festa Major de Molló, que va ser el novembre, vam poder inaugurar l'actuació feta sobre l'Espai Jove. Quin és l'objectiu que volen cobrir amb aquesta actuació? Sí, nosaltres teníem l'edifici de la Casa de la Vila, on hi ha tots els equipaments municipals, hi ha la biblioteca, hi ha el consultori local, hi ha l'Ajuntament, i a la planta de baix d'aquesta Casa de la Vila hi teníem diversos equipaments. Era l'edifici de les antigues escoles. Durant molts anys aquest edifici a la planta baixa s'havia anat compartimentant en funció de les necessitats de l'escola. L'escola va tancar el 2003 i ara ens havia quedat una planta baixa amb una sala, uns lavabos del temps de les escoles, molt petits, no adaptats, passadissos cap aquí, passadissos cap allà. Era un espai molt desaprofitat, que havia quedat també molt obsolet, i el que hem fet és amb una inversió de 180.000 euros, finançats per la Generalitat, per la Diputació i amb una mínima aportació local, hem renovat tota la planta baixa. Aquesta planta baixa acull l'Espai Jove, és un espai on fan trobades els més joves, les tardes joves, les activitats de joventut, però també és un espai polivalent. En un poble petit, també les dones, la gent gran, els diversos col·lectius i entitats que tenim poden fer ús d'aquest Espai Jove, és un espai polivalent. Tenim també la sala de ball, o la sala polivalent, que també l'hem adaptat, l'hem renovat, hem canviat els tancaments, tot el tema de calefacció, i sobretot hem fet dutxes, que no n'hi havia, que ens serviran per quan fem curses esportives, i els nous lavabos, que potser era el que feia més falta, uns nous lavabos adaptats a persones amb minusvalia, i per tant oferir uns serveis i uns equipaments de qualitat a la planta baixa de la Casa de la Vila. Havien decidit i fet una crida, perquè al cap i a la fi s'hi ha de fer, per la regularització de la titularitat dels nínxols del cementiri de Molló. Quina ha estat la resposta a aquesta crida, a hores d'ara, sobre com, de quina manera i sobre quants nínxols estan regularitzada aquesta titularitat? Fa molts anys que hi estem treballant en aquest tema de la regularització dels nínxols. El cementiri de Molló, el municipal, és dels anys 70. S'havien anat fent concessions, però la normativa ha canviat i ens hem hagut d'adaptar a la normativa nova que hi ha a nivell de tot l'Estat, en què els nínxols, molta gent es pensa que quan adquireix un nínxol el compra en propietat, és a dir, és una part de la propietat com qui compra una casa. No és una concessió, és una concessió a X anys, en aquest cas a 50 anys, i el que hem fet ha estat regularitzar totes aquestes concessions de nínxols que es van fer als anys 70, a la manera que era als anys 70, però ara s'ha hagut de regularitzar. De les 300 unitats d'enterrament que tenim a Molló,
doncs diria que pràcticament unes 280 doncs les tenim regularitzades i ens van quedar una vintena de nínxols que hem intentat any rere any de fer difusió, col·locant cartells pel Dia de Tots Sants, que la gent vingués a regularitzar la situació. Clar, tenim molts nínxols que es van concessionar als anys 70 amb un nom d'una persona, amb una adreça, que nosaltres enviem cartes a aquella adreça ja no hi viu ningú, la persona en nom de qui anava als anys 70, aquella persona potser ja està difunta, els hereus no s'han preocupat de regularitzar la situació i ja no podíem esperar més, hem hagut d'acabar el procediment i finalment d'una vintena de nínxols de Molló s'ha retirat la concessió d'aquests nínxols, per tant aquestes persones, els hereus, qui siguin, han perdut la concessió. Entenem que és gent que ja no li interessa mantenir aquell nínxol, que ja no té cap vincle amb les persones que hi ha enterrades aquell nínxol, ja són altres generacions que potser no saben ni que tenen persones o familiars enterrats allà, i el que farem és que aquestes persones han perdut la titularitat, i el que farem segurament el proper any doncs és netejar aquests nínxols i tornar-los a treure concessió per a les famílies interessades. Estem a les acaballes del programa. Sí que li volia demanar, la situació de la pandèmia torna a ser incerta per aquesta nova variant i la transmissió que té. A hores d'ara, quina és l'activitat cultural que es manté prevista al municipi de Molló? I la pregunta, de quina manera aconseguiran arribar a Ses Majestats a saludar els nens i nenes? Sí, nosaltres ara, aquesta època de Nadal, any nou, realment tenim relativament poques activitats culturals. Venim de la Festa Major a finals de novembre, per tant, habitualment al desembre, gener, el que fem en el cas de Molló són quines, organitzades per entitats, per la Comissió de Festes, per Càritas, per l'Oncolliga. Esperem poder-les celebrar, les que queden pendents, amb les restriccions que pertoqui, amb el certificat Covid, amb la limitació d'aforament que pertoqui, esperem poder-les celebrar. Sí que és veritat que ja per el dia de cap d'any ja no celebràvem cap ball popular, ni cap trobada, ni cap festa. En el cas de Molló ja fa anys que això no ho celebrem, que cadascú ho celebra de forma particular o privada. I sí que esperem poder celebrar l'arribada dels Reis Mags, des de l'arribada del carter reial fins a la cavalcada. Així estem treballant amb la Comissió de Festes. Segons sembla, sí que ho podem celebrar. En el nostre cas, tota la cavalcada és a l'exterior. Tampoc l'acumulació de gent no és molt important en aquests pobles. Estem parlant que hi ha gent, però no són les acumulacions que podem veure en grans ciutats. Per tant, esperem poder-ho celebrar, que no pateixin les criatures que Ses Majestats arribaran, sigui amb cavalcada o sigui d'una altra forma, però segurament arribaran. El que ens fa patir més és Sant Sebastià, que és el 20 de gener, sempre fèiem un sopar popular, l'escudellada popular, hi havia molta gent en aquest sopar popular. Haurem d'acabar d'esperar de veure com evolucionen les notícies, però de moment segurament ja preveiem que no podrem celebrar el sopar popular de l'escudella popular de Sant Sebastià el mes de gener. Veiem que és un àpat popular en què s'hi concentra molta gent, sense mascareta, per tant, veient com van les coses, té números que aquesta festivitat un any més sigui l'única o pràcticament l'única que no podem celebrar. Doncs estarem molt pendents de què acaba passant i novament en pròximes ocasions de tot el que vagi succeint al municipi de Molló. Moltes gràcies, Pep Coma, per ser avui aquí. A vosaltres, gràcies. Molt bé, ens veiem d'aquí uns dies al De Vall a Vall. En aquesta ocasió parlarem del poble de Campdevànol. Per tant, estiguin atents a la nova emissió del De Vall a Vall. Que vagi molt bé. Adéu-siau.